Alcoians, l'Alferes. Bandol cristià, evidentment, ahí Sí. tenen la creu que ho representa. Sí. Hauran observat, a lo millor hauràs observat el que hi ha algun anacronisme com el que hem vist antes, lo dels andalusos, però és que la festa naixia molt a poc i es donava algun anacronisme i s'ha volgut conservar. No hi ha una espècie de purisme, sinó que tot el que ha nascut des de baix, des del poble, s'ha conservat. I, clar, com la filà, el nuc de dins des de la filà s'ha volgut conservar la tradició, pares, abuelos, bisabuelos, nets, rebesnets, l'eixir en un traje determinat, en un disseny determinat que s'ha volgut des del cor, s'ha conservat, encara que hi hagi el que hem vist, els maseros i els llauradors i els contrabandistes. Les imatges parlaven per si mateixa, el drac i la donzella. La princesa Margarita Margarita han vist, sí. Pense, imagine i hi havia un ballet esplèndid de bonico, hi havia una espècie de forces del bé, de forces del mal, i Sant Jordi, d'aquella manera, posant pau entre els dos bàndols, i darrere la Cucafé, el dragó, en la princesa Margarita davant. La Cucafé és que és dia, sí, en fi, en definitiva és el drac de Sant Jordi. Ahir el tenim. El drac de Sant Jordi Matamoros, com li diuen. Bueno, eixa advocació és molt alcoiana, és molt volguda, però en definitiva és el Sant Jordi del drac, l'universal, el sant, jo diria que més universal, i patró de més puestos en tot el món. Ahir tenim el ballet. Ballet de guerreres en unes plomes fantàstiques que airegen els braços i que en definitiva estan saludant tantíssimes persones que s'han convocat en la ciutat d'Alcoi per veure este gran dia, l'entrat de les filades de cristians i dels moros. Més guerreres, organitzadíssimes, guerreres, molt organitzades, en unes indumentàries espectaculars, a base de cuir, podem distingir. Molt de metall, també, que el fan sonar. Tenim en imatge una favorita. Una favorita de l'Alferes. Sí, és que estem en el boato, en l'acompanyament de l'Alferes cristià. Damunt d'una espectacular carrossa, la favorita. L'Alferes és Jordi Seguí Romà, que també és fester d'honor de l'associació de Sant Jordi. Veiem la favorita, i que és de la fila dels Alcodians. Ahir el tenim. Sí, ahir el tenim. Una família festera de generació, de vàries generacions.
l'esquadra especial de la Vila. Nosaltres anem a seguir en tots vostès disfrutant, estem segurs que ho estan fent, disfrutant i coneguent a fons la festa dels moros i cristians de la ciutat d'Alcoi. Anem a compartir, com diem, en tots vostès, però ara mateix anem a fer una xicoteta pausa per a la publicitat. Esperem que no se'n vagin, que tornen nosaltres.